Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i com cada dimecres comencem amb l'espai de València Clara i Transparent que realitza l'agenda CICOM de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Així estem de nou i intentant innovar dia a dia en el programa. Avui, disculpeu que comencem un poquet més tard perquè un dels convidats s'ha despistat de l'hora i està de camí i s'incorporarà. Avui fem el programa, Manolo Tocha al control. Muy buenas. Hola Manolo, què tal? Tenim a gent fora, avui tant Sara García Cabrera, que des de la distància ara no pot vindre pels matins, però edita el programa per al canal de YouTube, a Francesc Fenollosa i Ten, que prepara la píndola, que la posarem avui al final, la píndola pel valencià, que celebra el Dia Mundial del Doblatge. I també tenim a Sergi Aires, que confecciona l'agenda, però avui no pot estar. I el que vos parla, José Ignacio Pastor. Això és València Clara i Transparent, un programa de ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. València Clara i Transparent. Anem a passar-vos al sumari. Avui tenim un sumari que fonamentalment va parlant de gent. Tenim dos convidats de prestigi. Els dos són persones associades en ACICOM i en principi anem a xerrar en els dos. Primer, hola Jaime Millàs. Bon dia, Jaime. Bon dia, José Ignacio. Jaime és soci d'ACICOM de fa molts anys i és periodista, escriptor i gestor cultural i moltes més coses que descobrirem ara mentre xerrem en ell. També tindrem en el programa a José Carlos Díaz Martí, soci d'ACICOM també, que és director de cinema, fotògraf, professor de comunicació, expert en art urbà, etc. Acabarem després en l'agenda d'ACICOM, que ha preparat Sergio i me tocarà llegir a mi avui, i la píndola pel valencià d'ACICOM realitzada per Tirant de Veu i que tractarà, com digueu, el doblatge. Passem, pues, al xerrem. València Clara i Transparent. Bueno, Jaime, bon dia de nou. Jaime Millàs Cobas. Ens coneguem ja de fa molt de temps, però tinc que dir que el treball de documentació, de preparar el programa, com te deia abans, ajuda a conèixer més tu ampla, llarga trajectòria, super, super interessant. Sí, la veritat és que a vegades estem tractant de persones, no? Durant molt de temps en determinades activitats i després coneixem unes coses però ignorem unes altres perquè no formen part de la convivència, no? Jaime Millàs, vaig a donar alguna pincellada de la teua biografia. Va néixer en juliol del 49, és periodista, escriptor i gestor cultural. Ha escrit i treballat en nombrosos mitjans informatius de premsa, Radiodifusió Nacional. Va ser director del Circuit Valencià de Radiocadena Espanyola, de Radiotelevisió Espanyola, del 85 al 88. Ha sigut director artístic de teatres de la Generalitat entre el 2000 i el 2003 i, a més, n'hi ha que dir que, bueno, pues unes etapes molt importants com la informació local i regional, ha sigut delegat del país en la Comunitat Valenciana des de la seva aparició en el 76, ha sigut col·laborador i també va formar part de la redacció del Diari de València. En nombroses revistes en les quals ha escrit, cal distingir la desapareguda setmanaris Triomf i València Semanal, i n'hi ha que dir que, bueno, pues, algo anirem parlant d'algunes més coses per a conèixer al convidat, però dir-vos també que és molt interessant la seva línia com a escriptor, tant, per exemple, molt interessant, i vos recomane els Cròniques de la Transició Valenciana, 1972-1985, editat per Alfons el Magnànim, que és un llibre que arreplega tots els seus articles, o els més destacats, durant aquella etapa política i social d'Espanya en el setmanari Triunfo. Una plataforma d'informativa d'oposició antifranquista en el diari El País, el periòdic en el qual va exercir de corresponsal a València, com diem. Bueno, pues, i ara, en l'última època,
que també mos parlarà, ha treballat aspectes d'investigació literària con el seu besavi Manuel Millàs, una revisió d'aquest personatge d'història de Maria Antonieta, i també ha fet un guió per a un ballet contemporani, ha treballat en donant classes de teatre a persones aficionades, i l'últim llibre també del poeta i dramaturg de la Renaixença, de Manuel Millàs, Escenes d'un burgès en la València de 800. I bueno, pues en una col·lecció. I en el marc cultural de la Fira del Llibre del 2019 va presentar una nova biografia dedicada a, també a un poeta de la Renaixença, Rafael Ferrer i Vinyer, 1836-1892. Es tracta d'una coedició d'Editorial Sargantana i la institució Alfons el Magnànim. Bueno, quasi res el convidat, i me vote moltes coses per no fer-lo llarg. Pues benvingut, Jaime, perquè Jaime sempre ha estat col·laborant en Asicom, ha tingut responsabilitats, actualment jubilat, però no vol dir que està parat, sinó que no para de fer coses. Pues Jaime, contamos alguna cosa de que vulgues sobre bueno, a lo que estàs dedicant-te o lo que estàs en estos moments, i com veus el panorama comunicatiu valencià, també. Sí, diguem que ja estar dins de la jubilació te permetís fer donar més temps a lo que són aficions, no? I que són treballs no necessàriament remunerats, no? I en aquest sentit, jo els últims anys m'he preocupat molt per el valencianisme cultural, i el valencianisme cultural en l'època on va néixer, bàsicament, no? I és el Déneu, no? Amb tot el moviment de la creació de lo rapenat, i altres fenòmens socials i culturals que varen donar possibilitat a l'ús literari del valencià, no? I també a l'ús públic, però sobretot a l'ús literari, i per part d'una gent que negava en moltes ocasions el valencià com llengua d'ús social, no? Perquè el castellà és el que donava la possibilitat d'anar al poder i tocar poder en Madrid, no? I en aquest sentit, pues, he triat biografies que són un gènere que m'agrada molt, no? D'on passarà a presentar que s'ha incorporat en nosaltres a José Carlos Díaz, que Martí, que bueno, pues estareu veient-lo, la gent que mos vegeu en streaming, que ho veureu després, pues l'heu vist. Bon dia, José Carlos. Bon dia, i disculpeu per el retard. Un despiste en l'horari de començament i de més. Jo, com sempre. Bueno, pues ara luego després faré la teua presentació, però jo volia, perquè ara no mos ha donat temps, el no ho veurem abans, volia que... Bueno, sou dos socis de Asicom, en un altre soci fundador i ara president d'honor, que estem en un programa de ràdio col·laborant con Radio Clara, i jo voldria que fora un programa interactiu, aprofitant, que és dir, que ara anem a entrevistar o a xerrar en Jaime, però que tu pugues fer-li preguntes també, i a la vegada, quan tu parlem, al revés també, que ell també pugui intervindre. És a dir, que esto és una xerrada, diguem, el xerrem, perquè, bueno, pues és un programa informal, i bueno, estem molt contents de l'audiència i de l'interès que de moltes persones que visibilitzem i coneguem també, inclús, com vos dia, jo també he averiguat més de la teua vida, i mos coneguem ja de molts anys, però n'hi havia coses que no sabia, i ara faré menció a elles. Molt bé, molt bé. Molt bé. Pues moltes gràcies per convidar-me i per poder compartir una estona amb vosaltres. Molt bé, pues moltes gràcies a tu per respondre, perquè sempre fer un forat un dimecres a meitat de matí és complicat. Moltes gràcies. Bueno, pues Jaime, continuem. Estaves comentant ixe recuperació de la Renaixença, que sorprèn a molts. Jo crec que tu has posat en valor ixa investigació. Crec que has aconseguit també que tant Sargantana com l'Institut Alfons el Magnànim, inclús, haient donat notícia, la Real Societat Econòmica d'Amics del País ha presentat recentment un dels llibres. Sí, més, bueno, el llibre ja té un determinat temps que està en el mercat, però això més bé la intervenció de la Real Societat Econòmica d'Amics del País la va orientar com a presentació del personatge, que és Rafael Ferrer i Vinyer. Va ser un dels primers presidents de l'Orrapenat. Ell va ser advocat, va ser jutge, va ser erudit, va ser poeta, va ser escriptor, va ser viatger, en fi, va ser moltes coses, no? Va ser un burgès humanista en aquest temps, i conservador també, vull dir. I vaig fer aquesta biografia perquè em vaig trobar en un arxiu,
us sembla que els arxius del segle XIX estan tots descoberts? Pues no, ni hi ha gent, ni hi ha famílies, ni hi ha hereus que conserven els papers dels avantpassats com si foren, en alguns casos les dona por que se descobrís quin era el perfil ideològic o quin era l'activitat d'aquests personatges, però en altre cos, d'altra banda, a vegades és per ignorància, no? O per falta d'interès, i no, i en aquest cas jo pues, vaig accedir a aquest arxiu i m'ha donat per a conèixer el personatge, que com dic que és molt representatiu de lo que seria una dreta conservadora liberal que en aquest moment, en el 2023, estigui defensant l'ús adequat del valencià, l'expressió política a través de la literatura i de la cultura, la defensa organitzativa de la cultura i la llengua valenciana, etcètera, etcètera, i al mateix temps anant a l'església a fer plegàries, i en fi, vull dir que no és incompatible ser de dretes amb ser defensor de la cultura valenciana, i aquest és el cas de Ferrer i Vinyent. El cas del meu besavi és diferent, Manuel Millàs Casanoves, i va ser sobretot un personatge del teatre popular, del Sainet, i en aquest sentit va fer un teatre popular com molt més modern que el que va fer el seu mestre, no? Que era Escalante, mestre per a tots, no? Perquè la seva vocació era el conegut. I en aquest sentit és un teatre que per a representar té molt dinamisme. Escalante eixien els personatges d'Escalante, eixien a l'escenari i estaven parats i parlant un con l'altre, discutint, parlant. I l'atractiu teatral era el que deien, no? Com lo deien. En el cas de Manuel Millàs n'hi ha molt moviment, n'hi ha entrada i sides, i són a vegades intervencions amb molt poques paraules, no? Sobretot el que n'hi ha és una tramulla teatral, i la situació s'explica per tot el moviment del conjunt de personatges i les coses que diuen, no? Bé, i entonces els personatges m'agrada molt i continuo investigant coses, perquè això mai s'acaba. Mai s'acaba, no? Ara estàs realment investigador, aprofitant d'aquest temps que en altres moments no has pogut tindre, no? O sigui que... Sí, perquè quan tens un horari laboral i a més, jo treballava pel matí en els últims anys en Ràdio Nacional, però per la vesprada també em dedicava a fer a escriure o a fer documentals o sèrie de televisió relacionats amb viatge i turisme, no? I entonces no tenia temps, la veritat, claro. Perquè la investigació i després la transformació en un assaig requereix un treball intel·lectual més moderat, no? més tranquil, no? Jo volia llegir llibres, perquè lo que tu escrius també les apreixen molts llibres d'altres companys, no? Clar, clar. Jo volia preguntar-te d'un aspecte que has tocat de passada ara. Jo t'he vist preparar a un grup de dones per a fer Sainete i demés, i per a fer una cosa de teatre, aficionat, però què experiència diré? Aquest empoderament, per exemple, que suposa per a les dones, a banda de la cura entre elles, el preparar-se una obra de teatre, o sea, perquè jo t'he vist a tu gaudir i disfrutar de fer aquest tipus d'assessorament i treball. Sí, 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 és un grup de dones, de 60 a 85, 90 anys, que estudien teatre, dirigides per una actriu, Ita Agar, que és una gran actriu, i també professora de teatre de València, i aquestes dones estan en l'aula de teatre de Vinalesa. Molt bé. Aquestes dones, un dia vaig contactar amb elles perquè representaven un Sainet de Manuel Millàs. Me van invitar, vaig anar allí i vaig gaudir de tal manera que he treballat amb elles per a moltes coses, vull dir. Sovint les presentacions del llibre i de la biografia de Manuel Millàs els faig amb una representació de quadres o d'escenes fetes per elles. Altres vegades hem fet lectura dramatitzada. La biografia de Rafael Ferrer i Vinyent la vas fer amb elles, amb poesies de Ferrer i Vinyent, poesies de caràcter més familiar, més personal, no? I m'agrada moltíssim treballar amb gent
que no ha tingut cap oportunitat d'anar a la cultura, perquè elles en general són dones que treballaven al camp, eh? O que estaven a la seva casa criant 6 fills i recolzant al marit, no? Entonces, a aquesta edat s'han entregat al teatre com una activitat del teatre i a la literatura valenciana, com una activitat que les dona la vida. I són dones molt, que lluiten molt. I per això m'agrada moltíssim treballar amb elles i trobar les oportunitats. Molt de fet, hem actuat a Gandia, hem actuat a Macastre i jo les dic que anem de gira amb les xiques d'or, no? Que es diuen les xiques d'or. Jo he de reconèixer que em dedique al documental fonamentalment perquè no m'atrevís a fer ficció, no? Perquè mai he fet interpretació i mai he fet direcció d'actors. Aleshores, són capacitats que no en tinc i aleshores m'agradaria tindre aquesta facilitat que té el company per a treballar en el teatre, en este cas. Bueno, jo no sé dirigir, però jo estic entusiasmat per fer les coses i el que sí que sé més o menys de lo que està bé i lo que està mal. Entonces, en este cas, amb aquestes dones, n'hi ha una professional, com és Itagar, com t'he dit, que jo me'n recorde fa temps haver-la vist en una sala de València fent un monòleg sobre Frida Kahlo. I tots els seus ports, tot el seu sacrifici físic, i va ser una representació que em va impactar moltíssim. Vull dir que a vegades no cal... bueno, evidentment cada professió té el seu, el seu estudi i el seu currículum, però la intuïció també serveix molt sovint per a fer coses, eh? No, i l'entusiasme. A més, la veritat és que Jaime és un home obert, de ment oberta i interessat, i fa 2 anys van fer una experiència molt al·lucinant d'innovació, una persona de sòcia de Sicom, màster de gestió cultural, i se li va ocorrer fer un sainete, que era una cosa horrible, perquè era la base, però un sainete per a persones amb discapacitats sensorials, con lo qual va fer una seria l'Alqueria, i Jaime va assessorar-li també, Verde Soto, és ella, i bueno, pues ha sigut una experiència de dura gent a una experiència de teatre en una maqueta, no? Però bueno, i per altra banda jo t'anime, perquè jo he fet l'experiència en guany i l'estic passant pipa, i el dia 27 estrenem una obra en l'escola de teatre Hanna de l'Olimpia, que bueno, pues som gent major o gent de tot tipus, n'hi ha gent jove, i que anem al teatre i bueno, te descobrisses coses com aquestes dones, és a dir, que no havies fet mai de posar-te en escena i tal, i tenim un comboi en fer una cosa, però el teatre també als barris, jo crec que és molt interessant la part d'expressió, però bueno, canviant de tema. Jo volia posar-te en una situació de reflexió, perquè el teu llibre, que vas tindre el gust de poder anar a la presentació i luego llegir, no l'he llegit a fons perquè són articles, el de la transició, me pare. Estem visquent una transició, o anem a viure una transició a l'inrevés, és a dir, perquè clar, jo ahir quan vas veure la declaració del senyor Masson, perquè és Masson, i el senyor Carles Flores sobre el nou govern, pues, realment preocupant, no? I no sol és la part del passat d'alguna d'aquestes persones, sinó que, bueno, pues, si l'educació, el benestar va estar en mans de l'agricultura, que ja no parlen de medi ambient, com veus la situació? Sé que és una pregunta complicada si a bote pront, però... Bueno, és que no té res a veure, perquè la involució que es pot produir ara amb les aliances del PP amb Vox no té res a veure en passar d'una dictadura a una democràcia, vull dir, i tot aquest llibre de les cròniques de la transició valenciana, que és un poc com el País Valencià va entrar en la democràcia i es va configurar institucionalment, econòmicament, culturalment, en uns paràmetres de no dictadura, sinó lloc lliure de les idees i de l'activitat econòmica i social, no té res a veure amb la situació actual, perquè estem en un nivell absolutament diferent. El que passa és que el que abans n'hi havia com a moviment social que era l'oposició a la dictadura, actualment és molt curiós, però que n'hi ha és l'oposició al progressisme.
O sigui, el que està fent-se cada vegada més com més major, en el sentit de que creix electoralment, i si creix electoralment vol dir que té cada vegada més suport social, no? Tampoc el majoritari en tots els puestos i en tots els llocs. Tampoc tenim que pensar que els que estem sempre en la evolució i el progressisme estem en la desfeta. No n'hi ha cap desfeta. El que n'hi ha és una lluita molt forta. I el que n'hi ha que impedir és que el missatge d'involució siga majoritari, això per damunt de tot. Per tant, jo no parlaria de que torne a produir-se el procés de la transició, no, perquè ara, per exemple, jo al·lucine, vull dir, que diga constitucionalista una persona que ha sigut condemnat per violència de gènere, que és fascista absolutament perquè va ser militant de Fuerza Nueva, i per cert que el Carlos Flores lo va entendre en un debat, en recordes, de transparència en ACICOM, sí? I que una persona del públic le va acusar perquè ella estava queixant-se de tot el món, i una persona del públic socio de ACICOM le va dir, però vostè què fa així? Si es queixa tanto d'aquest puesto, no? O l'agrada més estar ahí i guanyant els diners com conseller de transparència, no? Perquè era queixes, tot el que va manifestar en aquella taula rodona va ser queixes. En aquest sentit, no té res a veure el contingut d'aquest llibre, no? Però sí que estem en una època crucial. Estem en una època crucial on el missatge d'evolució i de progressisme n'hi ha que donar-li en sentit positiu tota la força que té, i n'hi ha que denunciar absolutament qualsevol actuació que suposi anar enrere, però no a una dictadura, perquè ara les dictadures no són dictadures, són els dictadors estan dins de la democràcia i el que fan és dinamitar les institucions i la democràcia, vull dir, no? Això no estic dient cap cosa que no sé, que no hàgim escoltat la gent que estem escoltant i llegint periòdics i ràdios que difonguen ese missatge, no? Vull dir, l'elefant el tenim dins, vull dir. Està clar. Dins. I per tant, no té res a veure. Són temps molt complicats, perquè el que és veritat és mentida i el que és mentida és veritat. El que és constitucional és anticonstitucional i el que diuen que és anticonstitucional resulta que és la Constitució. Però, bueno, n'hi ha que cridar i n'hi ha que denunciar. I com veus ara la situació? Tu que has estat tants anys fent ràdio, jo recordo un programa, no me recordarà com se dia, que fem, jo vas posar en marxa un programa Descobrim la ciutat i tu mos cridaves a un programa que era un rapenat. Escoles. Era un programa concurs. Era un programa concurs, sí. Val, sí. Ho fèiem el dissabte. I com veus ara la situació de la ràdio en general? Perquè estem en una ràdio comunitària que és un vell espècimen. Bueno, estem en una era de les xarxes socials, i les xarxes socials són ràdio també, vull dir. Vull dir, el missatge parlat, com l'audiovisual, està per tot arreu, vull dir. El portem en el telèfon, el portem en el cotxe, el portem a casa, el portem en el transistor, avui dia està tot al mateix temps. Per tant, és una molt bona època per la ràdio. I jo sóc oient de ràdio de la SER i de la Ràdio Nacional, bàsicament. També a vegades puc escoltar Onda Cero, no? Ahir vaig escoltar la COPE perquè volia escoltar sencera tota l'entrevista a Rodríguez Zapatero, i va ser molt interessant, la veritat. Millor les respostes que les preguntes, no? Avui no li paguem. No, vaig per lliure, i en Ràdio Clara més lliure encara. Molt bé. Bueno, pues alguna cosa vols afegir ara, si no, xerrem en ell. Jo vull parlar també dels temes del company José Carlos. Molt bé. Pues perquè tinc entès que ha presentat, que ha dirigit un documental dedicat a la lluita del Saler. Podríem parlar de què va suposar la lluita del Saler en els anys 70 i què és el Saler avui en dia, en el 2023, a València. Molt bé. Amb el nom metafòric del Saler, no? Molt bé. Pues aprofitem i presente a José Carlos Díaz Martí.
tinc que dir que ell dirà, però jo no tinc ningú interès. Ja veureu com sí que té una persona que té molt d'interès per a preguntar i per a descobrir i per a visibilitzar-la. Ell és llicenciat en comunicació audiovisual per la Universitat de València, ha sigut productor de televisió valenciana entre el 89 i el 2013, de 2004 al 2009 va estar en l'empresa privada i ha desenvolupat sèries i programes per a IB3, Televisió Canària i Televisió Espanyola, entre altres. Ha dirigit la docusèrie Acció Directa, que te tinc que dir que no coneixia, me l'he vist i inclús en la web posaré la forma, perquè són capítols d'una sèrie treballant con cooperació i con ONGs, que a més s'heu jugat el tipo en molts dels llocs, ara m'ho contaràs. Sí, era una proposta molt, molt arriscada, no? Era donar càmeres als cooperants i que ells mateixos, amb molt pocs coneixements audiovisuals, aconseguir tindre unes gravacions que donaren la possibilitat de construir una narració i una narració que s'emitisca per televisió i que siga entendible, no, per el públic. Bé, tenia els seus defectes, però era una acció en el que no, el que volien és que no hi haguera la mediació d'un equip de televisió i fora capturar la realitat d'una manera molt directa. Me pareix una experiència bestial, que a més vaig a partir de la citar-la, perquè saps que estic treballant el tema del dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació, en concret en Apunt hem aconseguit que el Consell Rector aprovi una comissió mixta, que ara veurem què va, és a dir, que la ciutadania tenim dret a conèixer el punt de vista de les persones que treballen per el ben comú i que a vegades se juguen la vida inclús, i les entitats, ni a què enfortir-les, tenen un dret constitucional, ara que se parla tant de Constitució, que des del que fa 44 anys no s'aplica, que és l'article 23 del dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació. Entonces se parla de públic, perquè no, però bueno, però els demés també, que són una concessió. I entonces me pareix bestial, perquè així sabeu que en el programa, la primera temporada, hem estat fent el qui és qui, i és el qui és qui, hem entrevistat a 23 entitats per a donar a conèixer, que treballen dia a dia per al ben comú, no? I la qual cosa, bueno, bestial, ara després inclús donar-me. Luego has fet un documental que no coneixia jo, molt interessant, El pastor del bosc flotant. Els pastors del bosc flotant. Vale. Sí, és una cita, és com denomina, com denominava, ara no me'n recordo el nom, és com denominava San Pedro. Sí, José Luis San Pedro, és com denominava José Luis San Pedro a los gancheros, a los madereros, a esa gent que transportava la fusta per el riu. Arribar a, per exemple, a València, no? Bueno, a no sé si saps que ara s'està recuperant també una activitat d'aquest tipus, que se va a una festa en la zona de Cofrentes, al voltant, i bueno, pues és bestial, vull dir que crec que inclús això no l'hem passat, per exemple, en el festival. No, va tindre molt èxit el documental. Va estar només 6 mesos al circuit dels festivals, però va agradar molt i vam rebre molts premis en ell. Va ser el primer documental que vas compartir la direcció en Salva Castillejos. Molt bé. Bueno, pues, eixes són algunes de les coses, però ara el que era la novetat, anem a parlar de dos pel·lícules teues fetes, també n'hi ha altres que inclús per la part de... Bueno, és anomenal abans que entrem este. La part de documentació, que se va trobar una sí, documentació. Mira, tu què te vas trobar? És veritat, me ho he apuntat. Me he apuntat que dia el company que hi ha gent que encara conserva. Conserva els records, conserva la memòria de la família, no? Hi ha gent que ho tira a la basura. I això és el que me va ocórrer a mi, no? Que me vas trobar una caixa en fotos al rastro. I vas fullear les fotos i tot això, però no vas fer res, vas fer una xicoteta investigació a internet. I quan me vas a quedar a l'atur, no? Vas decidir fer un documental d'això. I aleshores vam fer un documental que es diu La Caixa Negra, que era quasi el primer exercici meu com a guionista i com a director, i en el que narraven la història de me deixar les notes, no? Però era d'Elia Delby i de Francisco Esteve, que eren dos músics valencians que van recórrer el món en jocs molt exòtics. Una epopeia d'aquells moments. Sí, sí. I al final
ell va ser un reconegut músic de música festera. I aquest documental el van veure en el festival. Sí, va inaugurar el festival, veritat. Inclús va inaugurar el festival que solem fer-ho el Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual, perquè, clar, això és un patrimoni audiovisual que s'hauria perdut si tu no te trobes una caixa en el rastre i se t'ocorris fer una pel·lícula. A mi m'agrada la música, entonces comprava música, i és veritat que també comprava tota la memorabilia relacionada, no?, fotografies i demés, que relacionada amb la música. Vas trobar això i va ser la matèria prima en la que construir este documental. Pues, o sea, important el guardar la documentació i com reelaborar per fer un relat actual. El no? que passa és que ocupa espai, no? Tot l'analògic ocupa espai i estem acostumats a conservar-lo en digital o a tirar-lo perquè ens molesta, és una pena. Molt bé. Bueno, pues, el tema més recent que ha fet és, per una banda, has fet Benvingut Mr. Loach, recordant Terra i Llibertat, que són 20 anys, no?, de quan vas fer. Crec que són 27, crec. I ara i conta el rodatge algo. Crec que va ser al 84, al 94, al 94, i l'estrena va ser al 95. Molt bé, molt bé. Benvingut Mr. Loach. Jo anava molt al Maestrazgo, anava molt a Mirambell, a la Fonda Guimerà de Mirambell, i veia els retalls del periòdic en les notícies del rodatge allí de Terra i Llibertat, no? I coneixia a Rosana Pastor, perquè havia treballat en ella, i m'agradava molt el paisatge. Aleshores, i també m'agradava la cinematografia de Ken Loach, no? Aleshores vas dir, potser que... No vas dir res, però un dia me vas trobar en un llibre de Mario Ornat que es deia Quan la revolució va arribar a Mirambell. Ah. I ahí estava el guió. I ahí estava la història. Ahí estava la història i me va ajudar ell. De fet, li van comprar els drets del llibre perquè no haguera cap dubte de que ell era l'iniciador d'este llarg, que van construir un llargmetratge que va financiar la Generalitat a punt i la Televisió d'Aragó, perquè és un territori que està entre les dues comunitats. És un documental que no s'ha estrenat més que en televisió, que per problemes en la productora no ha tingut el recorregut que els amics pensen que es mereix. Clar. I que me gustaria difundir-lo, no? Perquè és un esforç important de molt de temps. Fer un documental costa molt de temps. I aleshores el que pots rebre són sobretot ser reconeixement, no? Perquè que se veja, no? Entonces, eso es fundamental y es una pena que este documental no haya tingut. Pues ya anunciem que así com està treballant con el LIS, en concret para OBEN, el seu espai de cineclub, però para fer una reestrena en el LIS, que és un espai comercial ample per a una divulgació d'una pel·lícula que en qualsevol altre país més normal hauria tingut un recorregut molt gran, perquè, clar, parla de nosaltres, parla de memòria històrica, parla de Ken Loach... I parla d'un director mundialment conegut, no?, que acaba de fer la seva darrera pel·lícula, no? L'última pel·lícula, no? I que té una manera molt especial de treballar... Espera un moment, tenim algun tall preparat? Quin tall seria el que... Pues, perquè hem preparat alguns talls. Estem fent un... No me'n recorde. Pense que el segon, 4 i el 5. Que no sé si la seqüència 4 estaria bé. Parlem. I ara intentarem, perquè estem, com vegeu, innovem en ràdio, però com a més visual, luego podrem muntar les imatges, però ara podem escoltar. Les imatges no tenen molta qualitat, bueno, perquè he pensat només en l'àudio. Però bueno, YouTube és que com el posem després. No he pensat en la imatge, José Ignacio. Val. Ho escoltem? Molt bé. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. El record és molt bonic, és el eixir al carrer, no arribar a ta casa fins a l'hora de sopar i sobretot veure coses tan curioses com és el món del cine. Mi hija por la mañana se vestía de ropa normal y esperaba. Entonces venían los milicianos, porque estábamos en un primer piso y había un balconcito. Los milicianos llegaban al balconcito y empezaban:
a cantarle la cancioncita esta de la guerra civil. Si los curas y frailes supieran la paliza que van a llevar, saldrían corriendo y gritando, ¡libertad, libertad, libertad! Y mi hija decía, mamá, me voy, que me llaman. Y ya no la veía en todo el resto del día. Y luego por la noche veía que lo hace en la cena y le preguntaba, ¿qué tal ha hecho la niña? Una artista impresionante. Sí, pues este tall del documental. Per a Ken Loach era molt important la lesió dels actors, dels figurants i també dels extras. Estem parlant de dos extras, que xicotes paper, podríem dir, no? Que no era important que tingueran una experiència en la interpretació i en el món del teatre o del cinema. L'important era que pogueren representar algú que va estar lluitant en el Banc Republicà a la Guerra Civil. Aleshores, ell va fer un càsting que li va costar molt a Vinaròs, a Castelló, a Sagunt i a València per a trobar aquesta gent que poguera improvisar papers, perquè era molt important que poguera hablar des del cor. No? Aleshores, estos són una família. Van anar tres que no estaven en molt bona situació econòmica i que treballar una setmana per aquella pel·lícula era una manera de financiar la família. I van anar el pare, la mare i la filla. El que és més escoltat per la filla. La filla es diu Llibertat. I quan Ken Loach va escoltar que es dia Llibertat com la pel·lícula, pues la va contratar a ella i la mare. La mare era una militant de la CNT, que és molt protagonista durant la pel·lícula, que apareix en diverses seqüències i que representava el seu paper, que era el d'una militant anarquista en el 36, però que vivia en els anys 90. No, era més important que pogueren viure un personatge que pogueren interpretar-lo. Això és fundamental en el mètode de treball de Ken Loach. Molt xulo, molt xulo. Sí, perquè, bueno, vaig a clavar-me per així, perquè sempre s'ha dit, bueno, jo vaig veure el documental i s'explica també, no?, que, com per exemple, en la escena de l'assemblea en el bar també es deixa molt, molt lliure, inclús a companys que havien viscut les col·lectivitzacions a l'Aragó, que sí. si no m'equivoque, hi ha un dels actors que... És una pena que no me'n recordo ara com le diuen, però este era un militant anarquista que va viure col·lectivitzacions a Castelló i que té un paper magnífic, no he tret ese tall, que té un paper magnífic perquè parla. A més es veu, viu el moment, no? Sí, diu, és que és com si estiguera... Eso es. Seguirem debatint allí el paper que havia de prendre la col·lectivitat. El elegís molt bé els personatges per a que representen un paper que al final, de manera amb molta llibertat, però al final aconseguís que representen el guió que ell ha fet abans. Dia a Rosana Pastor a l'acabar la pel·lícula, que ella no havia, només li donaven trossos. De fet, el dia que va morir Rosana Pastor se va enterar mitja hora abans. No? De que havia de morir, perquè el guió és per ordre dramàtic, o sea, el rodatge es fa per ordre dramàtic, ningú sap quin serà el final del seu personatge. Anda. Aleshores, ella se va assabentar de que moria una estona abans de morir, no? I ella... Molt impressionada, a més. El que vol és això, no? Ella li demanava que no li matara, no? No me mates, no? I aleshores esos són els recursos, alguns dels recursos que ell utilitzava per a mantindre en tensió a la milícia i per a que la gent visquera el personatge i s'oblidara de la interpretació. Molt bé, molt bé. Bueno, pues vos convocarem i convidem també així a l'equip de Ràdio Clara a fer la invitació, l'extensió quan fem la reestrena en un cinema. Pot ser el disc, pot ser... I no l'haig vist, recomanable totalment. Jo vaig veure-lo per la Televisió Pública Valenciana. Aprofitem també perquè mos escolteu, perquè des d'així com el Cineclub està eixamplant les mires, i si n'hi ha alguna entitat, sabeu que el Cineclub, ho hem dit a vegades, en 7 localitats, des d'Elx a la Vall d'Uxó, realitzem. Si alguna entitat
vol animar-se també a reestrenar la pel·li, pues, a disposició vostra i a parlar del tema. Estem acabant una versió per a la gran pantalla, perquè és un llargmetratge, hi havia algunes imatges d'arxiu que no tenien la qualitat suficient per a la seva projecció en una pantalla gran, però també es pot veure esta versió per a televisió que hi ha a la web, a la carta de punt, i també en una versió molt castellana. Molt bé. En la televisió d'Aragó. Molt bé. Passem ara a l'altra pel·lícula més nova i que, bueno, calenteta, que inclús alguns retocs han sigut necessaris en les últimes setmanes. Estem referint a Territori Boom, La defensa del Saler. És increïble que després de aproximadament quasi 40 anys no tinguem cap pel·lícula realitzada sobre dos dels grans moviments socials que van transformar la nostra ciutat. Això és València Clara i Transparent. El Saler per al Poble i El llit del Túria és nostre, el volem verd. El Saler per al Poble és una pel·li que tenim l'honor de que tres persones sòcies d'Acicom constitueixen la productora Oneir, i que Acicom en el 2018 va fer una xicoteta inversió, clar, de capital start de 1.000 euros, que és no res per a una pel·lícula, però per a nosaltres és molt, per al guió, no? I ara hem vist, bueno, pues, con gran èxit, tinc que dir que el dia 5, el Dia Internacional del Medi Ambient, pues, vam estrenar la pel·lícula, preestrenar-la, que se diu, perquè el món del cinema és complicat per als festivals i tal, és una preestrena en el Sala de l'Octubre, en més de 100 persones, l'aforament complet, i que també tenim pendent passar-la. Contamos, en què, o sea, què aporta aquesta visió de La defensa del Saler i com es munta, perquè és un documental, però n'hi ha una és ficcionat també, con lo qual també li dona un interès, i a més tinc que dir-te que tota la gent que l'hem vist estem encantats, a banda de que n'hi ha gent que diu és que falten coses, clar, un documental no pot tractar. Contamos, estàs satisfet que t'ha menejat? Que... Jo estic satisfet en la rebuda del documental, evidentment. Jo tenia molts pors, i també era un projecte arriscat, no? Perquè introduïm una afició que només feia un únic actor, una afició en un documental. Jo quan me vas convidar a això estava pensant, ja tinc algun estil, puc definir d'alguna manera com treball, i sí que és veritat que em dona igual el gènere, però em dona igual el gènere que puc utilitzar en les diferents línies narratives del documental. El que importa és contar la història. Aleshores, me vas atrevir a fer ficcionar a Joan Fuster, o... No, ara no me'n recordo de molts. Blasco Ibáñez. El rei. Cano Laso, que era l'arquitecte i que tenia una ideologia del que seria el paisatge del Mediterrani, com serien les ciutats i la costa, molt pareguda al que tenim ara, no? Que, per cert, segons tu m'has comentat, va demanar disculpes i perdó perquè s'havia enganyat el plantejament, no? Sí, va veure que hi havia resistència. Va veure que le van canviar l'any, le van canviar el seu projecte. El seu projecte no es pareix res al que va quedar, no? I aleshores, d'alguna manera, va reconèixer algun error al 74 quan le va convidar el Col·legi d'Arquitectes a València. Per què s'ha fet? Perquè no estava fet, com tu dius, no? I jo no ho he viscut. Tu sí que ho has viscut ese moment. Jo no ho he viscut. Sí, aleshores, el de la lluita, sí. Aleshores, jo no coneixia res. Aleshores, me va sorprendre un moviment social, ecològic, en ple franquisme, no? I una bestiesa, com diuen, no? Una bestiesa que era un projecte, un urbanicidi, no? Com un espai natural tan important com el que tenim, tan proper a la ciutat, pot ser objecte durant tot un segle de l'especulació urbanística. I a més, un moviment reivindicatiu i de defensa del medi ambient,
protagonitzat per associacions de veïns, per col·legis professionals, evidentment també per formacions polítiques clandestines, perquè no estava, no havia partits polítics en aquests anys de la dictadura. I inclús la premsa conservadora estava del costat de la lluita per el medi ambient, no? Per la defensa del medi ambient. Jo crec que va ser una manera de poder fer política d'oposició. En definitiva, en els anys 60 i 70 s'aprofitava qualsevol motiu per a no anar de front, perquè no podies anar molt de front, però per altres espais de la vida social i comunitària, pues fer una oposició radical. I de fet, el Col·legi d'Arquitectes, que avui en dia, si demanares que el Col·legi d'Arquitectes fos el conductor de la lluita per defensa, a lo millor, del port, no? o de la punta, no? Diries, però en quin món estem? Això és impossible. No, pues resulta que un poc el nucli estratègic d'aquestes lluites estaven en el Col·legi d'Arquitectes i amb gent que era funcionari del Col·legi d'Arquitectes i que també tenia la seva ideologia política. Per tant, és una de les maneres que va haver de fer-se oposició. Però bueno, va ser molt positiu perquè es va aconseguir que separara la privatització del Saler i també que s'anarà molt lluny el que és transformar l'antic llit del Túria en una autovia, vull dir, que és el gran projecte, no? Passar les carreteres de qualsevol punt d'Europa que passaren pel centre de la ciutat. I va ser per l'oposició i també perquè va haver un recolzament per part de determinats mitjans de comunicació i imagina que també a nivell institucional, pues, bueno, els col·legis professionals estaven molt ben considerats en aquesta època, encara que en l'Ajuntament no pogueres trobar gent tan qualificada com en els col·legis professionals. Home, jo crec que ahir n'hi ha un element que en la pel·lícula se veu inclús quan el col·loqui que hem fet després, que és la importància de les persones per a transformar la societat. Les persones col·lectivament, no les individuals. Però, clar, se van alinear els astres, perquè, clar, Félix Rodríguez de la Fuente va ser uno de... i apareix en la pel·lícula. María Consuelo Reina, que en aquell moment eixia con Sánchez Ayuso, pues també apareixia i, a més, tenia que desmarcar-se de la premsa del moviment, de Levante. Jo pensé que era interessada. De fet, ella ho reconeix al documental. Clar. Ella volia un públic que era distint, diferent al que, el de la premsa del que tenia la premsa del moviment. Clar. I després, el Col·legi d'Arquitectes mateix, perquè això ha hagut polèmica i l'altre dia en el debat, eren determinats arquitectes. El sí. Col·legi només se va veure, se va veure arrastrat, que no li queda més remei. Clar, va tindre, inclús van fer pressions per tancar l'exposició, però clar, era ja tal resposta, i institucionalment hi havia una exposició també de que ningú feia cas. Clar, també era un moment de la transició quasi, i després l'equip de Ricard Pérez Casado, con l'equip que va posar al front de González Móstoles per la part urbanística, el paper que feia en la clandestinitat Josep Vicent Marqués i companyia, és a dir, o Miquel Gil i Corell, és a dir, que bueno, va ser, i el moviment veïnal, és a dir, Sol Romeu apareix en la pel·lícula. Bueno, i m'oblidava de dir que la universitat també estava tenia un espai molt fonamental en aquestes lluites en defensa del medi ambient, però que en definitiva eren lluites contra la dictadura, en fi. Era contra la dictadura i un model de societat diferent. Dura molts anys la recuperació del Saler i encara falta molt, perquè encara falta molt, però afortunadament no ha sigut el projecte que era inicial, no? Inclús això està creant contradiccions i demés. Actualment també volem que la pel·lícula se veja en molts llocs, és a dir, que, i tenim també pendent fer algun passe. De fet, havíem parlat la setmana passada en este mateix programa amb la comissió Ciutat Port, però la manifestació que està prevista per al divendres, pues, ja les consumís molt i sabeu que s'està fent un gran treball, però és un model que en principi no té que veure en el port, però també dir, lo que ha aconseguit paralitzar allí està afectant també a les platges de la Garrofera, a les platges de i inclús a la pròpia Albufera, no? Que és un perill. Però bueno, la pel·lícula jo crec que és molt xulo, i n'hi ha un setgell personal teu que és clar. Per una vegada tu eres fotògraf i aficionat a la fotografia, con lo qual has agarrat el projecte de Mati, que era un projecte de fotografiar, i apareix en la pel·lícula
que a més en un documental descongestiona molt. Me pareix preciós la, la idea. I luego la ficció, una ficció que podia haver sigut més avançada, tampoc n'hi havia molta pasta i tampoc ha col·laborat molt alguna institució en els permisos per rodar en l'Ajuntament. Eren les tres línies narratives en les que volíem... a les que, els que volien construir el, la narració del documental. Per una part, Marti Martí, que és una fotògrafa contemporana que va fer un treball molt conceptual en el seu llibre Territori Boom, que ens van apropar d'alguna manera de, del seu títol, títol i també d'alguna de les fotos per al cartell de la pel·lícula, va fer un treball molt constant de reconstruir d'alguna manera els parcel·les i fotografiar cada una de les parcel·les i mesurar-les, no? Aleshores era una idea i una història que ens interessava molt. Per un altre lloc estaven les espíndoles aficionades que contaven fets, tots són, està aficionada, però són cites textuals de lleis, de lleis, de articles i de més que pensaven que eren fonamentals en, per a contar la història i que volien subratllar-les d'alguna manera aficionant-les, no? I després és... alguna d'aquestes fites conta alguna de les fites importants. A mi la que més m'agrada és la de Cano Lasso, no? És veritat que Blasco Ibáñez té una manera de contar com... Es serveix molt bé per a introduir el documental, perquè té una manera de contar ese àmbit que és la devesa i el seu bosc impenetrable, ho conta perfectament. A més, les imatges són molt agraïdes, no? De l'Albufera i de Blasco Ibáñez navegant per allí i recitant el seu llibre, no? Però a mi m'agrada molt les cites de Cano Lasso, l'arquitecte, no? Perquè era una idea d'un futur que al final és veritat que s'ha fet realitat, no? Ni un metre de quadrat de costa mediterrània sense construir. Tot serà un passeo marítimo constante durante continuo durante toda la costa del Mediterráneo y no habrá sitio para los paisajes exóticos o no me acuerdo cómo dice, o sea, un futuro negro y todo asfaltado, ¿no? De negro, según se dice, negoci, porque el turisme, claro, no sé, claro, qué y tal, claro. No sé qué. Molt bé. Podríem posar un tall, ¿no? ¿Quin tall posem? El que vulgues, no me recorde. Eren conscients de que això era un territori d'ús popular i fan una part minoritària al nord que diuen d'esplai popular, en realitat... És Carles Dols, i està parlant del Plan Tebasa. El Plan Tebasa és el plan d'urbanització extensiva que es va fer al 1964. I a partir d'allí n'hi ha altres dues zones ja que podem considerar d'alt standing. De les 213 hectàrees que proponia el plan de parcel·les edificables, 125 correspondien a suelo dotacional, en els que s'incluïen hoteles, restaurantes, cines, una venta taurina, locales comerciales, iglesias, equipamientos comerciales. Por ejemplo, planteaba 10 hoteles. Es un pla d'urbanització extensiva, però que en el fons el que se tractava és crear una urbanització d'alt standing per a fer un gran negoci. La idea de generar una ciutat pròpia para el turismo, en un momento en el que el turismo era como un maná que nos iba a salvar y nos iba a sacar de esa autarquía, pues sí que era lógica. El desarrollo económico y el automatismo, con sus mayores ingresos y más tiempo libre, lanzarán oleadas de gente... Bueno, ahí teniu y farem noticia de la próxima preestrena que farem. Dir-vos que, bueno, pues és un treball molt interessant i que a més serveix per reflexionar sobre quin paper té que jugar la societat respecte al futur, no? Diguem que esa és la conclusió del documental, no? Acabem de votar i anem a votar dins d'uns dies i tal, i pareix que li donem la responsabilitat a uns altres que pareixen que són d'un altre món, no? Que no formen part de la nostra societat, no? Però hi ha que fer un control de les seves decisions. I aleshores, això és el que va passar
en la defensa del Saler, no? I a més, jo crec que falta per fer, i ahir vos anime als cineastes, no? Falta per fer una memòria audiovisual. Sabeu que en Asicom tenim lo del projecte Memòria Ara, que esto entra perfectament. De fet, vam ajudar per aquest projecte, perquè inclús les lluites ciutadanes que han sigut exitoses no estan reflexades en cap documental per a la memòria. És a dir, ni salvem el Botànic, ni salvem el Cabanyal, ni han alguna cosa feta, però no com a tal. És a dir, que quasi s'ha tret més del lo que ha sigut els fracassos que el que ha sigut els èxits, no? Per la qual cosa, bueno, pues, i a més, aprendre un poquet quina és la trama que ha donat això per a que, bueno, pues, jo, nosaltres creguem i fem l'oferiment en esta manera, que els instituts, per exemple, haurien de tindre aquest espai, és a dir, un espai perquè gent jove que no ha viscut ni ha sentit parlar, que inclús quan vas al Saler dius, a la Devesa dius, això què cosa, perquè clar, encara queden els dinosauris de les edificacions, queda un llac allí que no se sap... Un llac, és curiós, perquè ara és un llac, però ara un port. Era un porc que s'ha quedat només en llac i que ara està habitat per unes aus en perill d'extinció i està ballat per a conservar-ho. No? Molt, molt curiós. Bueno, una altra cosa que jo no me renuncia a preguntar-te, perquè tu eres vocal del Consell de Gestió de Asicom sobre art urbà. La gent no coneix molt de l'art urbà. Jo recorde haver visitat una exposició teua de Clonart, que hi has fet alguna altra exposició. Conta-mos això de l'art urbà i com te veus afició i quin paper juga en la societat a nivell de comunicació. Ho estava pensant avui perquè m'imaginava que m'anaves a preguntar. Jo crec que a mi me va impactar molt conèixer l'estencil, este estil de graffiti ràpid que es fa en com es diu en castellà, en plantilles, no? I que és molt directe i que era molt polític, no? Aleshores, així hi havia algun representant a València i me vaig apropar a l'art urbà per aquest estil. De fet, van fer Clonar, que era una... que van fer dos exposicions i que convidaven artistes nacionals i internacionals, alguns que havien fet graffiti a les parets de la ciutat de València i que van convidar a que es donaren una obra per a fer una exposició col·lectiva que d'alguna manera representava el treball del que pensaven que eren els millors artistes d'estencil i que alguns havien passat per la ciutat de València. L'art urbà utilitza les parets de les ciutats com a lienzo, no? per a d'alguna manera promocionar i publicitar-se els artistes. Així han eixit artistes tan reconeguts com Day o com Vince, no? Que es dedicava a pegar grafitis, papeles pegados en las paredes de Ruzafa i que va tindre un reconeixement mundial, no? Aleshores tenim a València tenim dels millors artistes urbans del món. Cal citar a Steve, no? que és molt conegut i que continua en aquest espírit del graffiti contestatari, crític, reivindicatiu, crític, per a animar a qui veu el graffiti a respondre a algun problema normalment global, no? El graffiti s'ha convertit en el muralisme ara, no? Jo crec que moltes artistes no pinten només si els paguen, i abans es pintava per a, d'alguna manera, per a comunicar-se i per a interpel·lar al ciutadà que via el graffiti, i això penso que s'ha perdut un poquet. Molt bé. Pues apleguem al final de la part del xerrem. Voleu afegir alguna cosa? O Jaime, alguna cosa que se t'ha quedat en el tinter que no t'hagi preguntat? Me estava recordant quan parlàveu del Saler, un documental que va fer Carles Mira, el director de cine, i que també ho va transformar en article periodístic i lo va publicar en Triunfo. I perquè la història que té l'Albufera és molt interessant, literàriament ha donat per a molt, però és que també la imatge, les imatges de l'Albufera, vull dir, per a la gent que treballeu en l'audiovisual i per a que sou fotògrafs o realitzadors de cine, és un espai que no s'esgota mai, no? La pel·lícula és Biotopo i apareix en el documental. Exacte. Hem d'agrair a la
a la seva dona, sí, que es va deixar el dret per a emitir-lo, i són les úniques imatges en moviment que es van rodar, perquè era Super 8, pense, que es va rodar en aquell moment de l'urbanització, no? De les construccions, sí, de com anava desapareguent els pinos, que diuen, no? Sí. Era molt important els pinos, no era la natura, quan diuen que és més important el sotobosc que els propis pinos, no? I se veu com es desfan del pino, com arrasen les dunes i com es construïssen. I això ho tenim gràcies a un treball artístic, en este cas de Carles Mira. Pues yo conserve el paper, el número ese de Triunfo, el conserve, sí. No sabia que era un article. Sí, sí, un article de 6 o 8 pàgines, sí. Oye, pues eso sí que sería interesante, a lo mejor recuperarlo y posarlo. Recuperaré y lo mostraré. Y había un proyecto que pensé que no se ha portado a terme, que era recuperar la película, porque está de alguna manera degradada y calía hacer una intervención. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies, Jaime, moltíssimes gràcies a tu. I molta sort en este Ràdio Clara i Transparent. Molt bé. Vaig a passar a llegir l'agenda i després tindrem la píndola pel valencià. Entrem. Les organitzacions socials valencianes ens presenten... L'agenda d'ASICOM. Bé, fem avui una breu agenda, no tenim tantes coses, se nota ja que ve la canícula, però dir que avui, per exemple, se presenta el llibre La rebel·lió dels vianants, amb un acte a les 7 de la vespre, la llibreria Fancet, amb la participació de la seva autora, Aitana Guia. L'obra ha sigut guardonada amb el Premi Assaig de la Mancomunitat de la Ribera Alta. Avui també, a la mateixa hora, a les 7 de la vespre, es presenta el llibre Joan Fuster, d'un temps d'un país, amb els autors Salvador Ortiz i Francesc Pérez, i l'acte serà al Centre Cultural de la Beneficència. Demà dijous, ASICOM celebra el Dia de l'Associat i Associada, amb un tardeo a partir de les 6 de l'esprà a l'àtic de l'octubre Centre de Cultura Contemporània. I l'acte té per objectiu trobar-se i reflexionar sobre l'associació, els seus objectius i fer també el que se diu ara networking. El dia 16, la Comissió Ciutat Port torna a eixir al carrer per a mostrar el rebuig de la ciutadania a l'ampliació del port. La manifestació comença a les 6:30 de la vesprada i eixirà del passeig de l'Albereda entre el pont de les Flors i el d'Aragó. El dia 17, dissabte, la Sala acull una jornada solidària en benefici del casal popular El Clot. Des de les 5:30 fins a les 3:30 de la matinada, l'acte comptarà amb tallers infantils i concerts, entre altres coses. El dia 21 de juny, a les 7 de la vesprà, en Car Revolta es presenta el llibre Torturades, de Gemma Pasqual, que recull el testimoni de 22 dones víctimes de la violència policial a una comissaria de la Policia Nacional de Barcelona. L'acte, organitzat per Acció Ciutadana contra la Impunitat del Franquisme, comptarà amb la presència de l'autora, de Gemma Pasqual, i la moderació de la periodista Jun Quillonero. I finalment, el dissabte, dia 24, tenim dues activitats. A les 11 es celebra l'homenatge a Valentín González, quan fa 44 anys que va ser assassinat per la policia. L'acte serà el passatge que porta el seu nom, Valentí González, que se situa front a l'antic mercat d'abastos, actualment la zona esportiva i dels instituts. I, per altra banda, el mateix dissabte, a les 6:30 de la vesprà, en l'esplanada del Rellotge, al final de l'avinguda del Port, n'hi haurà una concentració per reclamar justícia per les víctimes de la massacre de Melilla de fa un any. Això, sabeu que hem tingut entre nosaltres a Papa Valla, de la Federació Unió Africana, i convoquen un ample ventall d'entitats. I per acabar, recordem que la Plataforma per la Llengua, si t'agrada o vols conèixer la pilota valenciana, tots els dijous, fins al finals de juny, a les 6:45, de 7:45, al Trinquet Pilayo pots gaudir del nostre esport. Res més, i així l'agenda, i vos deixem en la píndola. Salut. Salut. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Píndoles pel valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.
Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel València. Avui estem així a la comarca de l'Anoia, a la seva capital, Igualada, perquè volem celebrar el Dia Internacional del Doblatge, el 12 de juny, justament a l'escola Joan Maragall, d'ací de Vilanova del Camí. I això és pel fet que els alumnes d'aquesta escola, els alumnes de tercer de primària, han guanyat el Premi Doblem en Català dins del Festival Bon Dia Alumnat Audiovisual Tirant Avant 2023. De tota manera, també, durant aquesta setmana, celebrarem este Dia Internacional del Doblatge també a la ciutat de Vila-real, on a l'Institut Professor Broc i Llop realitzarem dos tallers més de doblatge, un d'ells en valencià i l'altre en anglès. I aprofitant que estem parlant del doblatge, voldria mostrar-vos a la Viquipèdia l'article corresponent al terme doblatge. Ho dic perquè hi haurà molta informació interessant per a les persones que vulgueu saber una miqueta més sobre el món del doblatge. Hi ha la seva història, d'alguna manera la introducció del doblatge a Europa, també la introducció del doblatge a Amèrica Llatina, l'evolució que ha tingut esta tècnica interpretativa i esta tècnica, diguem-ne, cinematogràfica, sonora. També la cultura del doblatge, és a dir, on i a quins estats hi ha cultura del doblatge i a quins no, i el procés tècnic de desenvolupament de, del que és l'activitat del doblatge, des de la compra de, del material audiovisual i l'encàrrec a l'estudi de doblatge, passant per la traducció, l'adaptació del guió, el repartiment i gravació de veus, i també la mescla, el control del doblatge, el control de la mescla final, i també els requisits del doblatge. És a dir, una sèrie de termes i una sèrie de conceptes que per a les persones que estigueu interessades en el món del doblatge vos poden vindre molt bé. Fins i tot podreu trobar-vos amb alguna sorpresa sonora. També en estos dies, en concret el dissabte 10 de juny, hem pogut assistir a la commemoració dels 5 anys de la televisió d'Apunt. Una eina, una ferramenta imprescindible per a la normalització de l'ús social del valencià i també molt bona per a aprendre valencià a les persones que estigueu interessades. Si entreu al web, podreu veure tot el ventall de programes que podreu visionar-hi, que podreu recuperar des del web. La setmana, a més, té bones notícies, a pesar de tot. Entre elles està el lliurament que s'ha fet del 55è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, atorgat per Òmnium Cultural, a l'escriptor i poeta valencià Josep Piera i Rubió, nascut a Beniopa, a la comarca de la Safor. Curiosament, els dos cognoms de Josep, Piera i Rubió, són justament dues poblacions també de la comarca de l'Anoia. Per tant, diguem-ne que els seus avantpassats molt probablement venien també d'aquestes contrades amb les tropes de Jaume I. Felicitats des d'ací a Josep Piera i Rubió pel 55è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Encara una altra commemoració d'aquests dies és que el 20 de juny, justament, fa 40 anys de l'inici de les emissions de Catalunya Ràdio, la Ràdio Nacional de Catalunya. I amb aquest motiu tindrem la impartició de 5 tallers d'introducció a la ràdio a l'Institut Torrent dels Alous, a la població de Rubí, a la comarca del Vallès Occidental, per a alumnat de secundària. Per acabar, volíem recomanar-vos una publicació, que és la revista Saó, una revista clàssica dins del món de les publicacions en valencià, així al nostre país. I aprofitem per a recuperar uns 30 aforismes imprescindibles de Joan Fuster. I d'aixos 30 aforismes volem triar-ne un, que diu: tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Joan Fuster. Salut i molta resiliència. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.